Incerta glòria, de Joan Sales. Devia ser el 2008, un any després que hagués sortit la traducció completa d'Incerta glòria al francès. Jo anava a pagar els dos llibres que havia triat en una llibreria del barri Montparnasse de París. Dues novel·les russes imponents i personalíssimes, Chevengur i Oblomov. Quan el llibre Tem va suggerir de comprar-ne una tercera, una novel·la em va dir que s'avindria molt amb les altres dues, tant russa com elles, tot i que l'autor no n'era pas. I em va donar Gloire Incertaine, de Joan Sales. Quan en Bernard Les Fargues havíem decidit d'emprendre a quatre mans una nova traducció francesa d'Incerta glòria, trobar-li editor semblava ben bé una utopia. Al cap d'uns quants intents fallits, l'editor francès va caure del cel. Va ser posar-li un exemplar de la novel·la a les mans i rebre'n un sí perfectament decidit. L'editor es diu Llibert Tarragó. La seva editorial va rebre el nom, Tinta Blava, de la biblioteca clandestina de Mauthausen, fundada pel seu pare. I en Llibert Tarragó se'n va sortir de fer volar Incerta glòria cap al prestatge de les obres mestres del segle XX a la llibreria Chan, al costat dels russos, segurament la tria que més hauria alegrat Joan Sales, l'escriptor. Per Sales no hi podria haver satisfacció més gran que saber-se llegit amb entusiasme, lliurement, sense imposició de cap mena. Només perquè als lectors els fa l'efecte que allò que llegeixen és tan viu, tan important, tan inimaginable i alhora tan evident com el més ben guardat dels secrets. Això fan les obres mestres. Els lectors es cuiden després de fer-les volar simplement perquè els dona la gana. Res no era més recomanable que això als ulls de Sales, que ho practicava tanmateix d'una certa manera, a fons, amb intel·ligència i passió, sense cap esperança. Incerta glòria, de Joan Sales.